Hola a tothom. L'avís del Servei Meteorològic de Catalunya encapçala avui la nostra atenció informativa. Això sí, hi ha altres informacions destacades aquest dimecres. Les resumim primer en el sumari. Les obres de l'Escola Bressol del carrer Colom avancen a bon ritme. En aquests moments s'està realitzant la licitació del mobiliari que costarà prop de 40.500 euros. Està previst que els treballs puguin estar enllestits abans d'acabar aquest any. Ahir el grup Vercel posava el toc musical a la nit al Parc del Pescador. Els Vercel presentaven el seu darrer treball, Sàmara, on fusionen rock, pop i folk, amb una posada en escena on prenen protagonisme les videoprojeccions. Els nedadors Sergio Sánchez i Noelia García s'han proclamat campió i sotscampiona de Catalunya de natació. Ara acaben els entrenaments i podran descansar fins la propera temporada, que començarà el mes de setembre. Cambrils s'adhereix també a la jornada de dol nacional que ha decretat avui la Generalitat de Catalunya en motiu de la pèrdua dels 4 bombers que van morir ahir mentre treballaven en l'incendi d'Horta de Sant Joan. Les banderes, doncs, uneixen avui a mig pal a Cambrils i també als diferents municipis de Catalunya. De fet, des de la Federació de Municipis es convida a suspendre els diferents actes previstos per a la jornada en senyal de dol. Mig miler de persones treballen a aquesta hora contra rellotge per controlar aquest incendi. Són 200 efectius de l'Exèrcit que s'han sumat als 300 bombers de la Generalitat. De moment, les últimes dades provisionals apunten a que el foc ha afectat 800 hectàrees. I avui també ens hem de fer ressò del fet que s'ha activat el Pla SECAT, el Pla d'Emergències del Sector Químic de Catalunya, per una fuita de gas a l'empresa Arcros, a Tarragona. La fuita ha estat produïda per la fallada d'una vàlvula d'una canonada d'àcid nítric i ha produït un núvol. A hores d'ara, la fuita està controlada, però com a mesura preventiva, el Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, el SECAT, ha fet sonar les sirenes per tal que la gent de Camp Clar, la Canonja i la Universitat Laboral es confinessin i tanquessin portes i finestres. No hi ha hagut persones ferudes a causa de l'incident. I canviem ara de qüestió. El Servei Meteorològic de Catalunya alerta d'una onada de calor que està provocant un increment de les temperatures arreu del país. En alguns punts, com a la demarcació de Lleida, fregaran els 40 graus. A la costa les temperatures no seran tan elevades, però, per exemple, avui a Cambrils els termòmetres es podrien enfilar fins als 34 graus, cosa que, si finalment es confirma, serà la temperatura més alta del que portem d'any. Calor, calor i més calor. Alguns punts de Catalunya podrien superar els 40 graus en els propers dies. El Servei Meteorològic de Catalunya ha alertat de l'arribada d'una massa d'aire càlid procedent del sud que farà pujar les temperatures arreu del territori. A Lleida els termòmetres podrien repetir imatges com aquestes i a Girona superarien els 35 graus. A partir de demà es notarà especialment a les comarques interiors, mentre que dijous l'entrada del vent de llebeig podria fer pujar la temperatura al litoral i prelitoral catalans. Barcelona i Tarragona superaran previsiblement els 30 graus, tot i que al cap de setmana la calor podria afluixar per intensificar-se a principis de la setmana vinent. El Servei Meteorològic de Catalunya ha emès un avís de nivell 1 de temperatura màxima extrema i no es descarta arribar al nivell 2 per onada de calor demà mateix. Amb aquestes notícies, res millor que remullar-se per apaivagar els efectes d'aquesta calor extrema. Doncs amb aquestes temperatures és important prendre precaucions per evitar els cops de calor, especialment entre els col·lectius de més risc, com són gent gran, nadons i malalts. Alguns dels consells dels professionals de l'àmbit sanitari són beure molta aigua i begudes refrescants durant tota la jornada, especialment quan fa més calor, per tal d'evitar la deshidratació. També és aconsellable passejar per l'ombra i vestir roba lleugera. Al carrer la gent fa el que pot per superar aquesta calor i xafogor. I alguns dels remeis de tots els temps són prendre gelats a les terrasses, fer ús de ventalls o passar el màxim temps possibles en llocs refrigerats. Que no tengo calor hasta ahora, no he tenido calor, Estoy desde el día 4 aquí y no he pasado calor nada, nada.
Y no bebe agua ni nada. No la pruebo. O sea que fíjate, pero bebo cerveza, eso sí, por la noche y por el día sangría, vamos, en la hora de comer, o sea que fíjate tú. Pues estar a la sombra i beure una miqueta i ja està. Beure molta aigua, prevenir els cops del sol, sobretot, prendre una mica a la sombra, banyar-te amb molta freqüència i, sobretot, ja t'ho he dit al començament, és hidratar-te. Pues hombre, buscar la sombra, beber líquido y llevar gorra y estar en casa. Intento no sortir les hores que fa més sol, beure molta aigua, encara no m'he estrenat d'anar a la platja i posar l'aire condicionat a casa. Pues l'aigua, remullar-se molt a l'aigua i no n'hi ha una altra forma. Pues mira, beure força aigua, sí, i procurar no moure's gaire, com més te mous pitjor més sues, això és un problema. Ponerme a la sombra, beber agua, procurar no estar mucho al sol. Y los helados también, ¿no? Hombre, una a la semana no hace daño. Les obres de l'Escola Bressol al carrer Colom, la segona llar d'infants municipal de Cambrils, avancen a bon ritme i sembla que el curs podrà començar abans de finals d'aquest any. De moment s'està licitant el mobiliari i el material que ompliran aquesta escola i l'empresa que ho tirarà endavant es donarà a conèixer el proper mes d'agost. En total, el mobiliari costarà prop de 40.500 euros dels més de 2,5 milions de pressupost amb què compta aquesta llar d'infants. Un cop acabada, a la nova escola Bressol de Cambrils s'hauran creat 94 places de guarderia, 8 per a nadons de 0 a 1 anys, 26 per a infants de 1 a 2 anys i 60 per a nens i nenes de 2 a 3 anys. Les obres ja estan prou avançades i és que queda poc més de 2 mesos perquè s'iniciï el curs. El retard en les obres, a causa de diversos problemes tècnics, ha fet però que els futurs alumnes no puguin començar el curs en la data prevista. Amb tot es treballa perquè el retard sigui mínim. És un tema que ja comento, la planificació ja la teníem en marxa fa molt de temps, havíem d'haver arribat el 15 de setembre, malauradament això no ha sigut possible, ara estem recuperant el temps perdut i per tant el que no sabem exactament és en quina data podem obrir aquesta nova llar, el que sí que podem anunciar és que farem una convocatòria específica per la gent que es vulgui una plaça, això ho farem ja el mes de setembre-octubre, a fi i efecte que en el moment en què la llar ja estigui acabada ja tindrem els mobles preparats i tindrem també les persones triades diguem, amb la deguda preferència, lògicament, per a aquelles famílies que van optar a una plaça en el seu moment, van tenir mala sort i no van obtenir una plaça i, lògicament, per l'Ajuntament ells seran els primers que estaran a la llista d'espera a fi i efecte de poder entrar en aquesta llar d'infants. El projecte contempla la construcció de 4 aules, una sala d'usos múltiples, cuina, cambra, guardacotxets, bugaderia, magatzem, espais administratius i 3 patis, un independent per a nadons de 0 a 1 any, un pati descobert i un pati amb porxo. Aquestes instal·lacions es repartiran en una planta baixa i 2 pisos. A banda, i aprofitant el desnivell existent entre la rasant del carrer i el paviment del pati existent, es construirà un soterrani que servirà per acollir serveis administratius i les futures instal·lacions de Ràdio Televisió de Cambrils. El pressupost és de 2.685.116,64 euros. Actualment s'està licitant el material del centre amb un pressupost de 41.517 euros i al mes d'agost es licitarà l'empresa que gestionarà l'Escola Bressol.